Fa tan sols 3 anys que el Palau Murnau torna a brillar amb tota la seva esplendor al carrer Ample de Barcelona. La posada en marxa d'un nou museu dedicat a la planta del cànnabis ha suposat la recuperació d'una joia modernista de començament del segle XX, obra de l'arquitecte català Manuel Raspall. Estamos actualmente en la sala histórica del museo. Antiguamente fue la sala de baile. Al momento de restaurar esta sala, los techos estaban todos pintados de salmón. Quitando la pintura, nos hemos dado cuenta de la riqueza de los ornamentos florales directamente relacionados con las vidrieras. La planta noble, de 400 metres quadrats, reserva altres sorpreses arquitectòniques, degut a la llarga història d'un palau construït al segle XV. Entramos en el patio azul a través de esta puerta corredera. Aquí podemos destacar la fuente, también los azulejos de tipo andaluz y esta puerta de madera del siglo XVI, quien antiguamente llevaba a la capilla. Actualment, el Palau Murnau pot ser admirat per tothom qui ho vulgui a través de les visites guiades que s'ofereixen des del Museu del Cànem els caps de setmana, incloses per primer any a la Ruta del Modernisme. Una activitat cultural que permet admirar les més de 6.500 peces històriques relacionades amb aquesta planta, recollides al llarg de 40 anys pel seu fundador.